Hola, benvinguda. Jo sóc la Marta d'Espai Magnòlia i avui m'agradaria presentar-te un programa d'acompanyament per a les dones que tenen dificultat per dormir o pateixen insomni. Dormir bé és essencial per a la nostra salut. O sigui, quan nosaltres dormim no només reparem la nostra fisiologia, o sigui, el nostre desgast físic durant el dia, sinó que nosaltres també a la nit hi ha una fase en què nosaltres reparem tota la part cognitiva, o sigui, del cervell, de totes les experiències que hem viscut, emocional, mental, no? L'estrès, o sigui, hi ha una reparació de totes aquestes experiències viscudes. Llavors és molt important perquè a nivell de salut és important que reparem el cos, però també que reparem la ment. Quan es manifesta l'insomni o la dificultat per dormir, ens està indicant que hi ha una manera de viure, uns hàbits, un malestar intern que fa que nosaltres no puguem conciliar el son. A mi m'agrada molt posar com aquesta simbologia de l'iceberg, en què nosaltres, quan patim insomni, seria la manifestació física. No descansem, no puc dormir, tinc el cap a mil, m'aixeco i dono voltes al llit. Llavors, nosaltres veiem com aquesta petita part, no? La que es veu a la superfície. Però què passa? O sigui, les causes reals van molt més en profunditat. O sigui, jo des del meu mètode treballo molt totes les causes, no només la part fisiològica, com fan molts metges, que és, vale, anem a equilibrar el que és a nivell fisiològic, no? A nivell de neurotransmissors, a nivell d'hormones, que si la melatonina, la serotonina. Llavors, si això puntualment, en casos doncs, de que has tingut un disgust, una mala època, doncs recórrer a la medicina per donar-te algun medicament i equilibrar-ho químicament, jo no et dic que no, perquè jo també ho he fet a la meva vida, però a llarg termini, per mi, i des de la meva experiència, no és la solució, sinó que és veure quines són les causes reals que fan que es manifesti doncs, aquest malestar, no? El fet de que tu no puguis descansar. El mètode que proposo és des d'una visió integral, o sigui que mirem els diferents nivells que fa que nosaltres puguem estar bé. O sigui, comencem amb un nivell molt una mica d'analitzar quin és l'ambient on tu dorms, sigui a l'habitació, no? A la casa on vius, per veure si hi ha elements externs que poden afectar el son. Llavors també mirem a nivell físic com està el teu cos físic. Hi ha tensions, hi ha dolor, com és l'alimentació, si t'està fent bé o no. Llavors també mirem tota la part que és del sistema nerviós. Si tu, per exemple, tens molt estrès durant el dia i quan arriba el vespre, clar, tu no has baixat aquest sistema nerviós i t'estires al llit, tens cansament físic, però tu a nivell mental tu encara no has regulat el sistema nerviós. També mirem això, el nivell emocional, tot el que vius, les experiències del dia, no? Que fa que llavors doncs, aquestes emocions a vegades quedin, doncs es fa això, un acompanyament d'entendre les emocions i poder-les d'alguna manera gestionar i alliberar abans d'anar a dormir. També mirem a nivell energètic, no? Com està la teva energia vital. És que estàs en espais on realment t'estan drenada l'energia o no t'aporten aquesta vitalitat. I també mirem una part que és molt important per mi, que ajuda molt a dormir, que és la part de la consciència, no? La part o el nivell més espiritual, que seria una mica de quina és una mica la teva ètica, quins són els teus valors, perquè sí que és veritat que una cosa que genera molta tensió, tant a nivell emocional com físic, és, per exemple, vides que són molt des de l'egoisme, de mirar per mi, no? La part més superficial, del meu benestar. Llavors, d'alguna manera, també hi ha aquesta part de consciència de quan tu només t'enfoques en el meu benestar, jo sóc capaç de mentir, manipular, tot això genera una certa tensió i afecta, no? En aquesta part més espiritual que és la consciència. Llavors també, d'alguna manera, analitzem a veure quina ètica va d'acord amb la teva pau i amb el teu benestar. No? Perquè cadascú tenim valors diferents, però sí que hi ha no? Diguéssim, un element comú que és aquesta empatia, no? El que et genera també un benestar i una serotonina
és el fet de poder aportar alguna cosa a la societat, poder fer un bé, o sigui, estar al servei, no? de la vida i també de la humanitat. Llavors també hi ha una part que és molt sutil, que no s'ha de treballar si no es vol, però sí que jo penso que és interessant d'aquesta consciència tranquil·la, no? Que fa que tu també puguis descansar, o sigui, el fet de poder ser autèntic, de no amagar-te, de poder ser qui ets, de poder tenir uns valors elevats, no? De la germanor, de l'empatia, del respecte, de la cooperació i també, bueno, de posar límits, no? Perquè quan a vegades se sent doncs, que l'estan, no? Que s'aprofiten d'ell, també això genera un malestar. Llavors també des de busquem quins valors que jo parlo de la bondat, però també de posar límits, o sigui, és com una justícia, no? Buscar aquest punt de justícia. Llavors això seria una mica tots els nivells que jo toco en aquest acompanyament. Llavors, a partir d'aquí, el programa és molt senzill. O sigui, la primera sessió sí que es dedica una mica més potser a analitzar quins són els teus hàbits, no? La teva rutina, l'hora d'aixecar-te, l'alimentació, el nivell de descans, el nivell d'activitat, no? Si tens família, si tens no? Responsabilitats o obligacions. Llavors s'analitza una mica bueno, sí, el teu estil de vida i a partir d'aquí es contemplen i es veuen quines són els hàbits, no? O les coses que potser t'estan afectant a que tu puguis reposar o que puguis conciliar el son. I a partir d'aquí, no? A partir de la segona sessió, el que es fa és cada sessió es treballa un aspecte concret, un nivell, depèn de la prioritat, i anem consensuat amb la persona, es va veient quin canvi creu que la persona es veuria capaç de fer, no? Com són petits canvis. Perquè sí que és una cosa que hem de ser realistes i no totes tenim el mateix nivell de vida. N'hi ha que som solteres, n'hi ha que estem casades o que tenim fills. Llavors, és important veure que és molt diferent una persona que té fills, que sobretot són petits, que una persona que està jubilada. Llavors, és important veure que també és sortir de l'exigència i veure que aquest mètode s'adapta completament al ritme de vida i la situació que estiguis visquent. O sigui, no es tracta de fer molts canvis, sinó són canvis petits que es van doncs, provant. I també m'agrada molt el tema d'assaig i error. No és que jo tingui doncs, la veritat absoluta, sinó jo tinc moltes eines que per experiència pròpia sé que van bé i no? I per lo que he experimentat també amb altres persones. Llavors, a partir d'aquí es va donant tota una sèrie de propostes que la persona pot reflexionar, pot sentir a veure si es veu capaç de fer aquests petits canvis i és això, és anar provant i també una altra cosa és tenir molta paciència perquè realment el poder dormir d'una manera natural i orgànica sense necessitat de medicació és un canvi d'estil de vida, una manera de fer, hi ha un treball personal també potent perquè a vegades implica doncs, bueno, aprendre a gestionar les emocions, aprendre a posar límits, potser a fer substitucions no? A nivell d'alimentació. Llavors tot això requereix molt de temps, molta paciència i molt respecte cap al moment que et trobes. Llavors és això una mica, jo treballo molt sempre des de el respecte de la persona i de l'escolta del que necessita l'altre. No és tant el que jo no imposo, simplement jo proposo, inspiro, ensenyo mètodes i estratègies i a partir d'aquí la persona es deixa sentir i juntes busquem això, no? Busquem doncs, petits canvis i bàsicament és això, és aquest acompanyament per aquest enllaç no, de vida, és aquest canvi. I això seria una mica doncs, el programa que faig, no, que proposo a nivell de recuperar el son. Així que si et ressona i creus que et puc ajudar, doncs jo estaré encantada de poder-te acompanyar en aquest procés de benestar i de recuperació del son naturalment.